Quan parlem de la dièresi, En tenim dos usos. Primer ús de la dièresi, per pronunciar la U dels diftongs creixents, que van precedits per la G o per la Q. i que caben en E o I. Cuecui, güegui. I el segon ús per trencar un diftong decreixent, a diferència del castellà. Ús que Té la mateixa funció que l'accent en castellà, però quan entrem en contradicció amb les normes d'accentuació, a nosaltres ens queda també la dièresi, només damunt de la I o de la U. I finalment tocarem l'expressió ser el rovellet de l'ou i tradurem l'expressió contarlo por encima. Ens trobem a Alacant, al bell mig d'Alacant. Us explique. D'elevacions rocoses en tenim 3. 1. Els dos turons juntets de la Serra Grossa i la Serra del Molinet. 2. El Benacantil, que allotja el castell de Santa Bàrbara. I 3. El Mont Tossal, que allotja el castell de Sant Ferran. La Serra Grossa, allò del final. A la dreta és com la continuació de la Serra Grossa. I a la dreta tenim el castell de Santa Bàrbara. Aquest edifici es diu l'edifici dels representants. És que és com un pegat al bell mig de la ciutat. Continuem ensenyant les muntanyes d'Alacant. Bé, allò del final és... El Puig Campana. Exacte. Des de Benidorm i Finestrat es veu perfectament. I és que tenim Una orografia, un relleu alacantí molt muntanyós. Molt. Això és. Concentració de terrenys abruptes, de diferents alçàries. Tenim el Cabeçó d'Or. Ja se't es veu? Queda l'agenda pendent per anar al Cabeçó d'Or. Exercici. I ara què va bé? Per evitar una vida sedentària. A més, la temperatura és agradable. Comença a fer temperatura de primavera. Estable, sense vent. Mira que és difícil, eh? En farem una repassada, és a dir, un repàs, bon repàs. Exemples de trencament de diftong. Llaüt, tenim vocal Llarga en primera posició i la U amb dièresi a la U, perquè si no seria llaüt, llaüt. Però és un diftong trencat, llaüt. Música, instrument musical. En el trencament d'un diftong decreixent, la vocal I amb dièresi o U amb dièresi només pot aparèixer en segona posició de l'aplec vocàlic, és a dir, del conjunt de les dues vocals. Un distribuïdor de potència, el distribuïdor de la corretja del cotxe, del motor. Doncs resulta que distribuïdor, tenim una U llarga i una I que hem fet llarga, perquè té la dièresi a la I, d'acord? Amb dues Is, la primera llarga i la segona feta llarga, perquè la dièresi és polimiitis. Malauradament és una malaltia, però és fàcil de recordar. Polimiitis. De tota manera, és més fàcil aprendre això amb terminacions quan es pot. I és que hi ha unes terminacions, creïble, continuïtat... Per consultar la resta de terminacions, cliqueu a l'arxiu, al PDF, de baix. A baix, sí. Saber quan s'escriu amb C o amb Q també es pot deduir a través dels diftongs creixents. Per exemple, qüestió, que, qüestió, ue, diftong decreixent precedit de Q, qüestió. Però si diem cueta ja no és un diftong perquè la U és llarga. De cua, cueta, diminutiu de cua. Per tant, s'escriu amb C. Efectivament, si la U és llarga s'escriu amb C, si la U és curta s'escriu amb Q. Ara ho he entès. I amb la I passa el mateix. Tenim circuir, cada vocal amb una síl·laba perquè són llargues, circuir, i també tenim ubiquitat amb Q. Ubiquitat, perquè cui, en aquest cas, és un diftong creixent. És ui, precedit de Q, ubiquitat, cui. En l'altre cas és huir, circuir, ubiquitat, cui. Sense diftong decreixent, cui. Les dues vocals llargues.
i, per tant, cada vocal a una síl·laba diferent. Amb diftong creixent, cui. La primera vocal curta, cui. Cui, circuir, cui. Ubiquitat. Regla mnemotècnica. Cançó, música, patró, rítmic. Psh, psh, psh. Cui, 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 cui. Cui, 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 cui. Sense diftong creixent. Cui, cui. Amb diftong creixent. Cui, cui. Sense diftong creixent. Cui, cui. Amb diftong creixent. Cui, cui. De posar-hi la dièresi, què en saps? Saps posar la dièresi? Benvingudes al concurs de... Saps posar la dièresi? Anem-hi, som-hi, som-hi! A Alacant, la millor terreta del món. Alacant, la millor terreta del món. La mascareta! Benvingudes al concurs de... Saps posar la dièresi? Som-hi! Alacant, la millor terreta del món. Benvingudes! Alacant és important. Bé, doncs, practiquem la dièresi. Raïm, en té o no en té? La paraula raïm, dolcet, boníssim, la paraula raïm sí que du dièresi, és correcte? És correcte! Sí? Però per què té dièresi la I? En primer lloc ens fixem en les regles d'accentuació. Raïm és una paraula aguda, no acaba ni en vocal a, e, o, u, ni en vocal més esa, as, es, is, os, us, en, in. Per tant, no du accent. Però per què si du dièresi? Necessita el comodí del públic. Tenint en compte les regles d'accentuació, la paraula raïm no s'accentua. Què ens queda, doncs? Ens queda, doncs, La dièresi. com que no podem trencar el diftong visualment, Amb un accent obert o tancat, perquè si farem trencaríem les normes d'accentuació, aleshores el que fem és ficar-li els dos puntets, la dièresi en la i, l'efecte del qual consisteix a trencar el diftong, allargant la vocal i. és a dir, L'efecte de la dièresi sobre la i és allargar la vocal. Si no tingués dièresi, pronunciaríem raïm, en compte de raïm. Prova superada i raonada! som Així al Mont Tossal, al castell de Sant Ferran d'Alacant, un dels pulmons més rebonís que tenim a la ciutat d'Alacant. Peungla, té dièresi o no? Per què? La paraula peungla... Anem a pams. La paraula peungla és una paraula plana perquè la síl·laba tònica, recau sobre la penúltima síl·laba. És a dir, la u. Per tant, és una paraula plana i no s'accentua. Per què no s'accentua? Perquè la paraula peungla acaba en vocal. I segons les regles d'accentuació, recorda que totes les paraules planes que acaben en vocal, as, es, is, os, us, en, in, no s'accentuen. hi forja al cap que Amb aquestes terminacions s'accentuen les agudes. Per tant, dit això, la paraula peungla no du dièresi. Errada! Si no es trenca el diftong, es pronunciaria Peungla. peungla. Necessitem, aleshores, ara ho he entès. Per tant, per a trencar el diftong, necessitem una dièresi. Sobre quina vocal? La U. Efectivament. Perquè sobre quines vocals només pot haver-hi una dièresi al damunt? Les dièresis només les podem fer servir en la vocal I i la vocal U. Vocabulari i expressions. Ser el rovellet de l'ou o ser el rovell de l'ou vol dir ser el quid de la qüestió, és a dir, la part més substancial, més sucosa, allà on hi ha per sucar-hi, pa o el que siga, allò que té una importància cabdal. Important? D'allò més. I fer-ne 5 cèntims és contar-lo por encima. Ei, ei, Digues, ¿me pots fer 5 cèntims? Ei, dime. ¿me lo puedes contar por encima? No, doncs que el que anava a dir és que jo en l'escola no recorde un ensenyament propi de la llengua. Jo he après valencià quan ja he sigut més majoreta, com ara.
més majoreta. I li he agafat estima i estic aprenent moltíssimes coses que jo en l'escola no entenia. No sabia per què, no m'havien explicat mai, no m'havien raonat mai el perquè de la dièresi, el perquè de l'accentuació, era tot teoria, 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 teoria. No, però si se segueix un ordre lògic, si se segueix un raonament, tu també pots saber si una paraula porta accent, si una paraula porta dièresi i... Moltes gràcies a qui contribueix a fer que agrade tant la llengua com el seu aprenentatge, tant dins com fora dels centres educatius. Llegir les cerques que fem per internet, incloent-hi la llengua d'aprenentatge o apresa ja, afavoreix, sens dubte, la millora de l'escriptura. L'escriptura l'he millorada, la parla també l'he millorada, evidentment, perquè tinc amics i amigues meravellosos que parle amb ells valencià. I per a qui no conegués Alacant, Si saludes en valencià, podrien respondre't en valencià o podries aportar seguretat lingüística a potencials parlants per tal de guanyar-ne confiança, espontaneïtat en l'ús. I en un futur més o menys pròxim, et respondran en valencià. Fes-ho, fes-ho.